En el sector de l'alimentació, la innovació s'aplica al llarg de tota la cadena de valor, des del camp fins a la taula. I encara més enllà perquè la lluita contra el malbaratament també és un repte que cal afrontar. La tercera de les jornades ON ha acollit a Castelldefels representants d'empreses i institucions que formen part d'aquest ecosistema. Trobar aquests reptes que ens ajudin a trobar solucions de cara a millorar tant la competitivitat de les empreses que participen de tota la cadena de valor del food service, en la que participen tant fabricants com distribuïdors com restauradors. La consultora Beatriz Romanos, especialista en food tech, ha explicat quines són les tendències que ha identificat com a més innovadores en el sector alimentari. Moltes passen per la creació d'aliments alternatius, seguint les pautes d'un mercat cada cop més conscienciat amb el medi ambient. Però la innovació també passa per fer diferent allò que s'ha fet tota la vida. És el cas de les Muns. El seu responsable ha explicat l'experiència de fer empanades argentines a Barcelona. La jornada també ha tingut espai per projectes que es desenvolupen a Castelldefels mateix, com els del Centre de Recerca en Economia i Desenvolupament Agroalimentari o l'empresa BioFresh Tech. Nosaltres climatitzem un espai determinat sense connexió elèctrica permanent. Això genera un estalvi molt important econòmic i mediambiental a les empreses usuàries de cadena de fred. A més de conferències i taules rodones, la jornada ON dedicada a l'alimentació també ha tingut una fira per mostrar què pot fer la tecnologia pel sector. Marvel és una empresa de Shopper Intelligence, és una empresa que utilitzant la tecnologia et diu el comportament del consumidor en cada local. És un algoritme que el que fa és comparar el perfil d'un producte del supermercat amb el perfil de salut d'una persona i els compara i el que fa és dir-te si aquell producte està recomanat per tu o no. Nosaltres ens dediquem a acompanyar les empreses en la seva transició cap a una economia circular, és a dir, una economia més conservativa en l'ús dels recursos i que integri la sostenibilitat en la competitivitat de l'empresa. La innovació passa per incorporar noves tendències, marcar diferències respecte a la competència i crear noves oportunitats de negoci. Aquest ha estat l'objectiu de les jornades ON.